Ja que estem així, volíem celebrar fer una missa. No sé, per venir a tota aquesta gent i tal. La missa aquesta la tenia de celebrar jo, la tenia de fer jo. Però jo, que soc el bisbe d'aquí de Llavaneres, vaig ser excomulgat la setmana passada. Resulta que per culpa d'una novícia, jo estava en un convent i va entrar una novícia nova i la mare superiora li va dir: aviam, nena, ja que entres de nova, faràs la feina que jo feia fins ara. Te'n cuidaràs del bisbe. L'has de vestir, l'has de donar la mossa, banyar, tot això, el pobre no pot fer-ho sol. Això va passar 3 dies, i al cap de 3 dies, aquesta pobra noia, tot molt innocenta, va anar i li va dir, la mare li va preguntar: què, nena, com t'ha anat? Diu: ah, molt bé, molt bé. Li he fet el dinar, li he fet el sopar, l'he posat a dormir, ha anat molt bé i tot. I llavors el bisbe va dir que té la clau del cel aquí. Diu: i que jo tinc la porta del cel aquí. I que si jo hi poso la clau, l'obriré la porta del cel i podrà entrar al cel. I que t'ha anat bé? Diu: sí, molt bé, pare, molt bé. I la mare seguida diu: fill de puta de bisbe, diu, 20 anys que m'ha tingut a mi dient que la trompeta de Jericó i allà xupant. Les espelmes, perquè noi amb això, amb la crisi ni escolanets ni res. Aviam si van arribant. Música. Hola, noi, com anem? Bé, bé. Estàs tranquil? No massa. Massa? No passa res, home. Sí, massa. Se passa un cop a la vida i prou. Sí, és un momentet. Després dura per tota la vida, però és un momentet. Sí, sí, ja es veu. El d'això, aquestes prematrimonials, les has fet? No la relació, cuidado, això no, Els cursets. Sí, sí, està tot fet. Vale. Molt bé. T'has confessat? Sí, ahir a la tarda. Molt bé, així hem acabat. Vas bé. La nòvia està preocupada, Emili? Ho sé. Bueno. Esperem que no trigui, però si triga, tu tranquil, No passa res. Després tenim 2 o 3 casaments més, però no passa res. Tothom es vol casar a la catedral, però bueno. Ojo. Sí, vés-te posant cap aquí. Cap aquí, nen, tu cap aquí. Què tal, com et poses en el cantó? Què tal, tot bé? Ben preparada? Sí. Segur? Bueno, molt bé. Aviam, una mica d'ordre, aquest nen, aviam. Els familiars, aquí davant, al primer banc hi ha espai, els familiars que vagin venint, Ja comencem ja, Molt bé. Estimats germans, ens hem reunit aquí per celebrar la unió de l'Emili i la Conxi. Primer de tot, doncs els hi volem passar de preguntar, no? Si venen lliurement. Veniu lliurement a contraure... Ui, hi ha un nen que plora, sisplau, que el treguin fora. Estem a la casa de Déu, Estem celebrant aquí, Gràcies. Molt bé. Aviam, Emili. Tu estàs disposat
Emili, atent, estàs disposat a casar-te amb la Conxi? Sí. No. Ah, no. A veure, com ho diem, això? Has de dir que sí. No. Jo no m'ho dic. Però què passa aquí? Que és una broma, això? Que és una broma o què passa? Sempre s'ha de dir que sí? Què és el que passa? Que no? No, això no és foguera. Què és el que passa, doncs? No, ara t'ho ensenyarem el que passa. Anem. Vosaltres no sou? No sou la Emili de Conxi? On són? On són? Doncs aneu-los a buscar, perquè jo aquí he vingut a casar, I aquí hi ha d'haver un casament. A buscar-lo. Però això què és? Per favor. Sembla una broma, això. A mi em porteu aquí a l'Emili de Conxi. I aquí els casem i tant que sí. I de rapidito, que tenim un altre casament d'aquí mitja hora. Emili? Hola, bona nit. Sí, Emili? Molt de gust. Conxi? Ara sí? Molt bé, per fi. Molt bé. Bueno, doncs comencem la celebració amb tota serietat. Heu vingut lliurement? Sí. D'alguna manera sí. No ho dius massa convençut? Despistat. Bueno, i això ja passa, però bueno, és igual. Aviam, Emili, vols rebre a la Conxi com la teva esposa per estimar-la en les alegries i les penes, en la fortuna i l'adversitat i ballar country moltes vegades amb ella i altres coses que no són ballar country cada dia? Cada dia. Tots els dies de la teva vida? Bueno, Resposta correcta. Benvolguda, Conxi. Vols a l'Emili aquí present com a per estimar-lo en la fortuna i l'adversitat, en la salut i en l'enfermetat i ballar molt de country amb ell i altres coses que no són country. Cada dia de la teva vida, Cada dia? per exemple, Sí. resposta correcta. Molt bé. Pues, per l'autoritat que m'ha estat conferida, jo us declaro marit i muller. Tranquil, res d'això. Ai, els anells. Anem a fer la cerimònia dels anells, que és molt bonica i molt tradicional. Aviam, els anells. Posa l'anell a la nòvia. I ara és quan el nòvio diu: jo et prego aquesta aliança, Conxi, per demostrar-te el meu amor etern. Oi, que és bonic, això. I ara la Conxi li entrega l'aliança i és quan diu aquelles paraules: jo, Emili, t'entrego aquesta aliança per expressar tot el meu amor etern. Oi, que és bonic, això, per favor. No se besa tot. A la nòvia no se besa todavía, a la nòvia, per favor. Ara es fa l'altra part, les arres. A veure el nen, les arres, molt bé. Molt bé ho has fet això, molt bé. Au, vés cap allà, Angelet, vés cap allà. Passat que vas a l'àrbol. No, tu cap allà. Entrego les arres al nuvi les entrega a la núvia com a títol dels béns que compartiran la seva vida futura. Molt bé, les arres cap allà, sisplau. Gràcies. I ara sí,
arriba el moment, la núvia, veig que ja s'ha pujat el vel, molt bé, i el nuvi ja pot besar la núvia. No, passa cap allà.